Molt bé, doncs bon dia a totes i tots. Benvingudes i benvinguts a la jornada que porta per títol el paper dels Consells Territorials en el Sistema de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya. És una jornada organitzada pel Consell de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya i el Fòrum de Ciutats amb Consell de l'EFP i que té el suport de la Federació de Municipis de Catalunya i de l'Associació Catalana de Municipis. Abans de donar la paraula al president del Consell de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya, deixeu-me dir-vos tres apunts sobre el Fòrum de Ciutats amb Consell de la Formació Professional. El Fòrum va néixer el març del 2011, per tant han passat ja més de 10 anys, i en aquells moments estava impulsat pels territoris que tenien Consell de la Formació Professional. Avui ja som 53 municipis, més de 50 municipis, que estem agrupats en 12 territoris diferents, en 12 consells diferents. Això vol dir que hi ha alguns consells que són de ciutat, però que hi ha altres consells que són de nivell comarcal o consells de nivell d'agrupació de municipis. Els consells estan formats no només pels ajuntaments i, per tant, per aquells serveis implicats a l'Ajuntament en temes de formació professional, que, grosso modo, serien els d'educació, promoció econòmica o ocupació, joventut i, en alguns casos, serveis socials, sinó també per tots aquells agents actius en formació professional en els diferents territoris. Per tant, agents socials, empreses, centres educatius, centres de formació per l'ocupació, gremis, empreses, etcètera, que tenen l'objectiu de contribuir al desenvolupament de la formació professional en aquests territoris, en aquestes ciutats. Per tant, des de la difusió de la formació professional, la planificació, l'avaluació de les polítiques que es fan, projectes per desenvolupar formació professional dual, mobilitat d'alumnes en Erasmus, etc. El Fòrum, per la seva banda, actua com un interlocutor necessari davant altres administracions per a defensar l'opinió i la tasca desenvolupada en els municipis al voltant de la formació professional. I també promou espais de cooperació i col·laboració entre tots els seus municipis a través de tallers i grups de treball. Per tant, animo des d'aquí a tots aquells territoris que esteu en procés de creació d'un consell, d'una taula, i que esteu creant doncs, mecanismes en la governança de la formació professional, que us uniu en aquest marc del fòrum, que com tots treballem per la millora de la formació professional en els nostres territoris. I ja sense més, ara sí que donaré la paraula, com us deia, a Fabián Mohedano. Ell és el president del Consell de la Formació i Qualificació Professionals de Catalunya, que ens parlarà del paper dels consells territorials en el sistema FPCAT. Fabián, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies a tothom. La veritat és que és un plaer estar avui aquí. Fa 2 anys, la primera activitat que vam fer, diguem, pública, la participació dels consellers Homrani i Bargalló va ser la presentació de la guia al Palau de la Generalitat. I just 2 anys després, la primera activitat de l'agència, la primera activitat d'aquest Consell de Formació i Qualificació Professionals, que ha canviat el nom de Consell Català de la Formació Professional a Consell de la Formació i la Qualificació Professionals de Catalunya, doncs la primera activitat és una acció que té a veure amb els consells locals. I podria semblar una mica paradoxal, perquè la llei 10-2015 no parla en cap cas d'aquests instruments que són fantàstics, que són unes eines meravelloses per treballar la transmissió a la ciutadania del que vol dir l'AFP, l'exercici del lobby, l'impuls d'accions concretes per millorar la formació professional en territori, amb la identificació de tots els actors que formen part d'un territori, doncs això no estava recollit a la llei. I a nosaltres ens va semblar, quan vam arribar, que tota aquesta feina que havia mantingut l'esperit viu al fòrum, doncs calia fer-la aflorar i posar-la en valor i reivindicar-la en el marc del sistema de FPCAT, no? Per tant, doncs, vam fer aquella primera presentació i avui fem aquesta sessió de formació que no té tant component polític, sinó un àmbit més, una dimensió més tècnica, més formativa, no? Perquè estem en un moment molt interessant. Ha crescut les iniciatives d'aquella etapa de semiclandestinitat, em permetrà la bona gent del fòrum, no? d'aquella que jo m'agrada dir-li així, no? d'etapa de semiclandestinitat del fòrum, doncs ara
a una etapa plena en la, en la, amb la implicació cada cop més de nuclis impulsors, de nous, de noves realitats, com deia el Pere, no, d'instruments de governança. I per tant, doncs, és un bon moment que l'hem d'aprofitar i, per tant, doncs, en aquest context es fa aquesta, aquesta jornada de formació i esperem, doncs, que per vosaltres sigui el més profitós. He vist que hi ha persones d'una trentena d'ajuntaments, com a mínim, dels que ja hi sou, dels que esteu interessats, d'altres que estan a mig camí. Bueno, doncs benvinguts a tots els ajuntaments, a totes les persones referents en els municipis. També hi ha persones de les cambres, de diferents institucions públiques, dels diferents nivells de l'administració, Departament d'Educació, Departament de Treball, etcètera, diputacions, bueno, doncs a tothom que amb aquesta, no, amb aquesta perspectiva territorial. L'AFP, com sabeu, és, té una dimensió eminentment sectorial, no? Però òbviament el, les persones i, les, i els centres i les empreses estem en un lloc i per tant doncs, vivim en un lloc i això també té a veure. No? I per tant doncs, també hem de poder potenciar doncs, aquests instruments que ens ajuden, no, a millorar la governança, no, a generar espais de reflexió i al cap i a la fi de compromís amb la formació professional. Jo el que volia explicar-vos una mica és com està el sistema, no? Quins són els avenços que hi ha hagut, doncs de l'última vegada que hem parlat amb tots vosaltres, ja sigui en el territori, ja sigui en aquesta jornada que vam fer fa 2 anys, o ja sigui quan ens hem fet reunions bilaterals amb cadascun de vosaltres, que amb molts de vosaltres ens hem reunit, doncs no hi havia l'agència, i ara ja hi és l'agència. Finalment, no? Després de 6 anys en què es va doncs, aprovar la llei, tot just ara fa, no? 19 de juny del 2015, doncs, d'aquí 3 dies farà 6 anys, doncs, des de l'1 de març l'Agència Pública de Formació i Qualificació Professionals està en marxa. No? Llavors, jo vaig a passar a posar-vos una presentació, intentaré anar molt ràpid perquè tenim molta feina, però per contextualitzar una mica en quin punt estem, no? I en relació als consells, quines poden ser aquestes potencialitats que ofereix el sistema per poder, doncs, fer aportacions o crear un pla de treball dintre dels propis consells. Vale. Es veu? Sí? Sí. Entenc que sí, perquè jo no us veig a vosaltres, però si no dieu res és que es veu bé. Vale. Bueno, sabeu que el sistema FPCAT no és un instrument molt, molt reconegut perquè no ha tingut una unitat administrativa, no ha tingut una identitat pròpia, no? Emergeix entre el sistema universitari, el sistema educatiu i el sistema d'ocupació. Llavors, doncs, allà, entre aquests 3 sistemes que tothom identifica, doncs, està la formació i la qualificació professional. No? I, per tant, doncs, això ens ha dificultat administrativament, però també en la idea d'identitat, de prestigi, d'organització, no? D'identificació dels actors, i això doncs, ho hem de tenir en compte del perquè moltes vegades quan es parla de l'AFP hi ha uns que pensen que és una cosa i altres que no en tenen ni idea, i, no? I, doncs, però tothom sap el que és el sistema universitari, tothom sap el que és el sistema d'ocupació, tothom sap el que és el sistema universitari, el sistema sanitari, no? Però el sistema FPCAT doncs, no hi ha un coneixement. Això és una dificultat. A més, la dificultat també rau en que conceptualment estem parlant de 2 tipus de formació, la formació professional inicial i la formació professional per l'ocupació, que és el que es parla, no? I el que es va parlar 20 anys abans de fer la llei, no? D'aquesta necessitat d'integració, que ens ho diu Europa, que ens ho diu la normativa bàsica de l'Estat, que ens ho diu el sentit comú, però que no acabava de funcionar. No? Bueno, doncs es va aprovar la llei amb el 89% del suport parlamentari i, com us deia, en aquesta llei no es parla dels consells territorials, dels consells locals, dels consells municipals, dels consells comarcals, territorials, en definitiva, de formació professional. No? I, per tant, doncs aquí hi ha un dèficit de reconeixement per part, no, de la dinàmica local en la formació professional.
El que nosaltres vam fer el 2018 va ser impulsar doncs, un debat per concretar la llei i vam aprovar el document de bases el 31 de juliol del 19, que és aquesta doncs, operativització de la llei amb accions, amb mesures que ens ajudin a assolir la llei en la propera dècada. Val? Molt bé. Aquesta llei de què parla? Doncs parla de la xarxa del sistema, dels centres de formació professional integrada, del servei d'informació, orientació i assessorament, del servei de prospecció i planificació, dels models d'aprenentatge i del servei d'avaluació i acreditació de competències. Això ja ho sabeu de sobres. Els tres serveis bàsics del sistema, no? És a dir, la formació professional no només és la formació professional, l'oferta formativa, sinó que es composa de tres grans pilars. El pilar de la informació, orientació, no? I per tant aquí doncs, en l'àmbit local té un, no? Té un clar protagonisme en el desenvolupament d'estratègies d'informació i orientació i assessorament, no? I per tant doncs, des de les àrees de promoció econòmica, d'educació, etc. I per tant des dels propis consells doncs, aquí es pot incidir d'una manera molt clara. Després la pròpia formació professional del sistema educatiu i per l'ocupació. Per tant, aquí és el que, no? El que és la pròpia oferta formativa i després doncs, l'avaluació i acreditació de competències, que com sabeu doncs, ara està agafant una força, una velocitat de creuer que en els propers anys doncs, es veuran moltíssimes acreditacions, processos d'acreditació entre tot el conjunt de població que aquí en aquest quadre es pot veure d'una manera molt, molt gràfica. És a dir, mentre la Unió Europea té un 30% d'estudiants universitaris, graus superiors, etc., tenen un 46%, el gran gruix, són professionals i únicament persones no qualificades o amb certificats de professionalitats de nivell 1, doncs és un 20%. En canvi, a Catalunya i també en el conjunt de l'Estat, com es pot veure, doncs hi ha, el que més hi ha són universitaris, després el que més hi ha doncs són persones amb baixa qualificació i el que menys hi ha són professionals. Això és el que ens passa, no? Amb aquesta estructura de qualificació, és el que ens passa és la manca de perfils professionals, que és un dels temes doncs, que per part del teixit empresarial doncs, no acaben de trobar, llavors tenim les dificultats de si ens hem d'anar a buscar fora o si en molts casos també hi ha sobrequalificació, és a dir, que gent universitària acaba fent feines de professionals. Val. Doncs, diguem-ne que aquest és un dels grans temes, no? Pel qual doncs, cal potenciar la formació professional i, per tant, cal posar recursos, posar estratègies, posar intel·ligència col·lectiva en l'impuls de l'AFP. Fixeu-vos en aquest quadre que de les 10 professions, ocupacions més, professions no, ocupacions més demanades, doncs les dues primeres són amb accés universitari, però de la segona fins a la desena són d'accés de formació professional. Moltes molt vinculades a temes digitals, a temes informàtics, doncs bé, aquí claríssimament tenim un dèficit, no? En la recerca d'aquests tipus de professionals que pateixen les empreses. Per tant, doncs, un dels motius, no, d'impulsar tot això és corregir aquest esbiaix. Molt bé, en quin punt estem ara? Doncs ara estem en el punt que estem fent el quart pla general. Abans de la llei es va fer el primer pla, el segon pla, el tercer pla, després es va fer la llei i ara, doncs, en base a aquest document a 10 anys, doncs, estem fent el quart pla general, estem concertant i, per tant, doncs, esperem tenir-lo, si pot ser, després de l'estiu, perquè doncs, bueno, de fet ja estem treballant en les seves mesures, però ja estigui acordat amb els agents socials. Quines són les 10 prioritats d'aquest pla general? Doncs la qualificació, el que parlàvem, la qualificació de persones que no tenen acreditat les seves competències. La idea és en 3 anys acreditar 70.000 persones. La identificació de necessitats formatives, és a dir, la qüestió de la prospecció. La prospecció ens condiciona, no? L'oferta formativa, l'acreditació, l'orientació i, per tant, doncs, és fonamental que tinguem un bon sistema, un bon servei de prospecció. El desenvolupament del servei integrat d'informació i orientació, també clau, la finestra única.
la regulació dels centres de formació professional integrada. En aquests 3 anys, aquesta és la qüestió que ens ha quedat més endarrerida. Val? Per tant, esperem ara, tan bon punt amb el nou govern, doncs, posar fil a l'agulla perquè el 2022 ja sigui tot això una realitat. El model d'avaluació del sistema, claríssim, és una feina de l'agència, és una feina tenir un sistema d'avaluació que ens ajudi a, no, a transformar les realitats que no ens agraden. Una ofensiva en relació a la perspectiva de gènere, com sabeu, tenim uns esbiaixos molt clars en les matriculacions i, per tant, cal fer una ofensiva, aquesta també serà feina de l'agència. Va lligat amb el punt 7, des del reconeixement de la pròpia formació professional. La formació professional no requereix de prestigi. El que requereix de prestigi, doncs, és el que requereix de canvi de percepcions per part de les famílies i de la ciutadania del que és la formació professional. Identificació de les necessitats formatives de tot el conjunt del professional del sistema, ara ho explicarem. L'increment de la formació professional dual com a solució estructural i el desenvolupament de la formació no presencial, que ho hem treballat aquests 3 anys, però clar, amb la Covid hi ha hagut un canvi espectacular. Això ja segurament ho heu sentit més d'un cop, l'estructura institucional del sistema, tenim una comissió rectora del sistema, un consell de formació professional i l'agència, que és el cor que fa bategar tot el sistema. Aquesta estructura institucional són 4 departaments de la Generalitat i els 4 agents socials més representatius, Comissions Obreres, UGT, Foment, PIMEC, i per part dels departaments, Presidència, Educació, Treball i Empresa, que seria el canvi per Treball, Afers Socials i Famílies, i aquí seria, en comptes d'Empresa i Coneixement, seria el Departament d'Universitats i Recerca. Això encara no ho hem canviat aquí perquè s'ha d'aprovar per reglament a la primera comissió rectora que es faci ja amb el nou govern. L'agència. Doncs l'agència, amb qui, no? Doncs, com a instrument motor que fa bategar el sistema, doncs s'encarrega de dirigir i coordinar tot el conjunt del sistema i dirigir i coordinar aquells serveis que, generals o que alguns dels que els són propis. La prospecció, l'orientació, l'avaluació i acreditació de competències, la formació i acompanyament de professionals, l'avaluació del sistema i la xarxa de centres professionals integrats. El que es tracta és d'establir criteris generals, no? O criteris específics i això després es pugui traspassar a una normativa. Els diríem els documents de bases, però també és aquesta guia que hem pactat amb el fòrum, també és un bon exemple d'establiment de criteris generals, de com han de funcionar els consells, bueno, doncs d'aquelles mesures que puguin, no? Fer pluja fina en alguns casos i altres que puguin encomanar als departaments competents l'impuls de normativa. I després hi ha el Consell, que és el mateix Consell que ha funcionat durant des del 99 fins al 2021, que acaba de constituir-se, en el que participen els membres de la Comissió Rectora i els representants de la Generalitat, els representants de patronals i sindicats més representatives, però també les entitats de l'administració local. Aquí és on vosaltres, des de l'àmbit local, us sentiu identificades, el Consell de Cambres i centres de la xarxa del sistema. És a dir, per primera vegada en el Consell participaran centres, doncs, del sistema públic, del sistema privat, del sistema de la part de formació per l'ocupació, de la part de formació inicial. No? I, per tant, aquesta diversitat de sistemes, de centres, també la podrem escoltar. I quines, al final, les funcions d'aquest Consell? Bueno, doncs, la funció d'aquests Consells és impulsar els Premis FPCAT, que ja ho sabeu, que molts de vosaltres ja heu participat o heu estat premiats, a fer dictàmens i informes amb la funció, per entendre'ns, que ho identifiqueu molt ràpid, com fa el CETESC o com fa el Consell Escolar de Catalunya, doncs aquest nou Consell té també aquesta funció de fer dictàmens i informes doncs per enriquir totes les iniciatives que s'impulsin des de la pròpia agència. I, per altra banda, els consells sectorials que tenen la funció, doncs, d'analitzar un sector, reunir a totes les peces d'un sector, centres de recerca, universitats, centres de formació professional, empreses capdavanteres, patronals i sindicats més representatives, diferents cambres, a dimensió local, de cadascun doncs, de l'automoció, de l'energia verda, de les TIC, de la indústria agroalimentària, del turisme, de tot allò que es considerin sectors estratègics i que en els propers temps doncs, començarem a crear
aquests consells. El consell té un caràcter participatiu i no és vinculant. Bé, anem a parlar del servei de prospecció de formació i qualificació professional. Jo crec que aquí és una de les feines que un consell local pot prendre una iniciativa d'impulsar un informe, no? És a dir, doncs, escolteu, som el Consell del Baix Montseny, que sé que s'estan treballant amb la idea de crear un consell, o el Consell de l'Alt Penedès, i doncs, decidim impulsar una iniciativa de prospecció per entendre, no?, com està la comarca. Bé, doncs, aquest informe, fins ara, doncs, cadascú els feia no?, amb una metodologia com volia. El que és missió de la pròpia agència i del propi sistema, que aquests informes doncs, siguin de qualitat i que, a més, puguin dialogar entre ells, no?, que comparteixin les fonts de dades, doncs, que després les conclusions també es puguin ser agregades, no? I, per tant, doncs, el que hem fet, en primer lloc, és fer un banc de recursos amb tots els informes de prospecció dels darrers anys. Hem fet un informe, una guia de bones pràctiques que ens permetrà doncs, saber, no?, a qui vulgui tenir una iniciativa en prospecció, doncs, saber quines són les bones iniciatives que s'han fet, i després doncs, aquest model de prospecció d'aquesta guia perquè tothom pugui fer uns informes que siguin semblants. I la prospecció es fa a tres nivells: a nivell de la fotografia actual, com volem estar de 2 a 5 anys i com volem estar a més de 5 anys a llarg termini, no? Quins són els escenaris de futur que serviran en relació no?, al mercat de treball, quines són les tendències i els avenços, i després quina és la situació actual. Per tant, doncs aquí és una primera invitació, una primera invitació als consells a interessar-se per la prospecció, tenint en compte, com us he dit, que l'oferta formativa, els processos d'acreditació i l'orientació i la informació estan condicionats molt, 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 molt per la prospecció. Molt bé. Un altre element on teniu molt a dir i molt a incidir i molt a ser protagonistes és en el servei d'informació i orientació. Aquí tenim, doncs, ja ho sabeu, uns treballs en paral·lels o amb moltes iniciatives en un mateix territori, amb d'altres que potser no hi ha cap. Bueno, doncs el que hem d'intentar és posar la persona en el centre i que tots els esforços de recursos i de, no?, i de diferents actors doncs, treballin. Hem fet un document de bases establint els criteris de tot això, que s'aprovarà el proper ple de la Comissió Rectora, tan bon punt el govern en matèria de FP abans arrenqui, i per tant doncs, aquí podrem tenir quins són els criteris generals i podrem començar a avançar doncs, en el desplegament d'aquesta finestra única. I per tant, doncs, aquí també us demano que estigueu atents a quins són aquests criteris generals que anem establint per enfortir doncs, la idea de que la persona és el més rellevant i que nosaltres el que hem de fer és acompanyar-lo al llarg de la vida, no?, en les seves diferents canvis professionals. Molt bé. Us parlava del servei d'avaluació i acreditació de competències. Aquí doncs, ja tenim molt clar el model. Ens ha costat una mica. També en els darrers 2 anys hem estat treballant per saber quina és la feina que ha de fer l'agència, quina és la feina que ha de fer el Servei d'Ocupació de Catalunya, quina de feina ha de fer el Departament d'Educació, quina feina han de fer els centres, quines feines són compartides. Bueno, doncs ja tenim clar una mica quin és el model i, per tant, doncs, en el proper període, no?, en el període 21-24, doncs arribaran a fer 70.000 acreditacions. Si us fixeu, en el període 2003-2020 s'han fet a prop de 20.000. Per tant, triplicarem en 3 anys el que s'havia fet pràcticament en 20. No? Per tant, és una ofensiva molt rellevant, pel que dèiem, per intentar reduir la baixa qualificació, animar les persones a estudiar. Qui pot fer un consell aquí? Doncs un consell aquí el que pot fer és, en el moment en què tinguem tot el dispositiu de promoció, que serà la tardor de l'operativa pels propers anys, i per tant vulguem explicar a la ciutadania, doncs us podreu afegir
a l'impuls de la campanya de coneixement de què vol dir acreditar competències i animar la ciutadania en l'àmbit local a sumar-se. Molt bé. Des del servei de formació i acompanyaments de professionals. Bueno, això, totes les persones que avui esteu aquí i esteu en aquesta formació, doncs ja és una formació, no? Ja és, no, però tot això no ho tenim sistematitzat. Hem de tenir clar quins són els perfils. Avui estem una mica professionals del sistema de formació i qualificació professional, majoritàriament, però hi ha docents, hi ha tutors d'empresa, hi ha avaluadors, hi ha orientadors, hi ha un munt de perfils i funcions que les hem sistematitzat i ara doncs, el que hem fet és detectar les competències necessàries per a aquests perfils i aquestes funcions i tot això doncs, ens portarà a un informe de necessitats formatives, que és el que diu la llei que ha de fer l'agència. I, per tant, després orientar els departaments en impulsar els seus plans de formació, però també des de la pròpia agència doncs, a fer iniciatives, com per exemple avui la que estem fent, no? En aquest marc del Consell i el Fòrum, doncs, organitzen aquesta sessió de formació. Doncs, tot això ha d'estar sistematitzat perquè tenim un problema que és que moltes de les persones que participen del sistema no se senten implicats en el sistema FPK. Molt bé. En relació al sistema d'avaluació, ja us he dit, necessitem tenir quins són els indicadors per saber què és el que hem de millorar. I això és una tasca molt feixuga perquè estem sumant peres i pomes, no? Estem, no? Sistema la formació per l'ocupació, la formació del sistema inicial, la feina, bona feina que feu des dels ajuntaments, bueno, doncs, tot això, des de les empreses, tot això s'ha de poder avaluar i, per tant, ara s'està pactant tota aquesta arquitectura. En breu tindreu notícies. I el tema més endarrerit, que és el que probablement més interès suscita per part dels centres, no, és la idea dels centres de formació professional integrada. Espero que d'aquí a final d'any tot això estigui en marxa. Què són els centres de formació professional integrada? Doncs aquells que tenen, que emeten títols, fan una oferta de títols, de certificats de professionalitat, tenen un bon servei d'orientació i un bon servei d'acreditació i, a més, una bona cartera de serveis en matèria de mobilitat, innovació, transferència de coneixement, etcètera, bolsa de treball, etcètera. Els centres podran ser públics, però després es poden... la idea de poder fer xarxa de centres públics i privats. Bueno, doncs, si en el vostre territori hi ha un centre de forma, un o dos centres de formació professional integrada, bona part de la feina que vulgueu pivotar doncs estarà, no?, amb les esperances que dipositeu en aquest centre. Per tant, això cau pel seu propi pes i, per tant, els centres tindran els centres de formació professional integrada, els centres integrats, tindran un pes important, no?, en el pla de treball de cadascun d'aquests consells territorials. I dèiem que doncs, ho hem vist en l'arquitectura institucional, tot això és un model molt corresponsable, aquest és l'esperit que també han de tenir doncs, aquests consells territorials, no? És a dir, aquí l'agència convoca uns grups de prospecció, d'orientació, d'avaluació, de formació, d'acompanyament de professionals, d'avaluació del sistema i la xarxa de centres doncs, per aquests grups tècnics, no? Per desenvolupar les diferents polítiques, per anar a fer seguiment i per anar millorant tot allò que calgui. Doncs, aquest esperit és el que, en bona part, doncs, també han de tenir aquests consells, no? aquest espai, no? d'identificació de totes les persones, els diferents actors, les empreses, els centres, els agents socials que formen part d'un territori, no? I que plegats i plegades doncs, plantegen estratègies de, diguem, de treball conjunt. En relació a la FP dual, vam fer el model de base, el document de bases. Bueno, doncs aquí el que diem és cal una solució, cal que la FP dual sigui una solució estructural. Ahir en el text que va sortir de l'avantprojecte de llei de bàsica de l'Estat, doncs ja parla de, no? Fer extensiva la FP dual al conjunt del sistema. Bueno, doncs nosaltres abans de la Covid, el percentatge en graus superiors és del 20%. Bueno, doncs anem per bon camí, però encara queda doncs fer una transformació gran en aquest sentit per fer extensiva la formació professional dual al conjunt dels centres i dels estudis. I en relació a la formació no presencial, vam pactar el document de bases també, però bueno, doncs, aquell document de bases segurament doncs, cal revisar-lo, cal aprofundir en aquest model de treball no presencial, la formació híbrida, tot el que doncs, la Covid ens ha deixat en relació
al desplaçament presencial, als llocs de treball, als centres educatius, als centres de formació, i tot això doncs, caldrà que fem un plantejament més intens. No? El que us deia en relació al que hem estat avui parlant, no? Vam fer la guia de consells de creació i dinamització a consells, que la teniu, que avui em penso doncs, que us la presentaran, i doncs, el que té missió aquesta llei, sobretot a mi el que em preocupava quan la vam dissenyar és que no hi hagi, o sigui, quedi molt clar quines són les regles de joc i que quedi molt clar quin és el paper dels consells, d'acord? Perquè no hi hagi, és a dir, que un no pensi que munta un consell perquè podrà dissenyar la planificació de la formació, no? La planificació de l'oferta formativa correspon al Departament d'Educació i de Treball i, per tant, això doncs, s'ha de consensuar. I, per tant, doncs, que no... O sigui, que no generem frustracions, no?, per part d'aquests consells i que per la guia doncs, queda molt clar quines són les competències d'aquests consells. I acabo. El pla de comunicació que tenim en marxa, com sabeu, hem fet la campanya dels 174 graus, ara farem la campanya de l'acreditació, per tant, aquí us demanem que us impliqueu com a consells, no?, l'impuls d'aquesta campanya per fer arribar els processos d'acreditació a tota la ciutadania que ho necessiti, però tenim un blog de la FP que us convidem a escriure, que us convidem a enviar notícies, que us convidem a participar d'aquest blog, perquè és un blog de tots, que gestiona la Fundació Periodisme Plural, però que, de veritat, si teniu alguna bona pràctica a explicar, doncs teniu obertes les portes, estarem encantats de penjar aquesta notícia. Bueno, el nou portal web, fp.gencat.catalunya, que ara ja és una web de l'agència, però aviat serà, i del sistema, aviat serà un portal de referència. I després, doncs, altres elements molt rellevants, com són els premis, en els que us convidem a participar i a fer participar les realitats del vostre territori. Vosaltres sou corretja de transmissió per promoure doncs, a la convocatòria d'aquests premis. Us podeu presentar vosaltres, però sabeu, coneixeu les realitats d'empreses i de centres del vostre territori, us demanem, doncs, o de persones individuals que han participat o de recerques que s'han fet, doncs us demanem, doncs, us sentiu corresponsables amb el Consell de la Formació i la Qualificació, doncs, com aquests consells que sereu extensió del Consell de la Formació i la Qualificació Professionals de Catalunya en el territori, doncs, a promoure aquests premis. I després, un altre element molt rellevant doncs, per fer comunitat, és la Fira FPCAT. I aquí és un tema rellevant en què vosaltres teniu un paper fonamental. ¿Vale? Nosaltres la idea que tenim, ja vam fer un viatge d'estudi abans de la Covid a Lió per copiar literalment la Fira de Lió, el seu model d'organització, la seva missió, la visió que tenen de com ha de ser aquest acompanyament i sobretot aquesta descoberta vocacional a través d'una experiència vivencial, no? I per tant, doncs, a nosaltres el plantejament que fem i que començarem a treballar tan bon punt ja tot el govern estigui en marxa, doncs és amb aquesta fira, però que és una fira que no és una fira només que se situa a Barcelona, sinó que és una fira que està molt coordinada amb les fires locals i que les fires locals també, qui vulguin, les fires locals, òbviament qui vulguin, doncs les que vulguin, doncs se sumaran a aquest model, no?, de descoberta i d'experimentació a través, no?, de l'explicació dels oficis, de la implicació dels gremis, de la implicació dels centres, no?, en fer explicar quins són els oficis perquè un noi i una noia o una persona al llarg de la vida que necessiti doncs, fer un canvi a la seva vida doncs, pugui adreçar-se a aquest tipus de fira. Per tant, aquí és un canvi radical en el plantejament. Hem fet un estudi de totes les fires i una cinquantena de fires locals. Algunes són d'FP, altres són, diguem, genèriques d'orientació. Bueno, doncs, la nostra idea és volem una fira que sigui una fira federal, una fira que combini Barcelona i territori, que combini territoris amb sectors estratègics claus amb la capitalitat de Barcelona. I això vol néixer d'aquesta manera i serà així perquè és la manera de poder explicar la formació professional. Ja està, jo deixo aquí. No sé si m'he passat una mica, però ho sento. Ho he fet el més ràpid que he pogut i segur que els companys meus que estan, no? Veig aquí el Jesús Martín, per exemple, membre de la comissió rectora,
doncs segur que, o l'Antoni Garrido també, que s'acaba d'incorporar a comissions, segur que haguessin dit moltes més coses perquè segurament doncs, ho he explicat molt, molt ràpid, però aquest és el context. Per tant, això és el que hem fet en els darrers 3 anys, que és moltíssim, però aquestes coses que estem fent no tenen, o sigui, no tindrien sentit si no es veiessin els avenços que esteu fent vosaltres, no? De voler articular-vos en el territori, de voler articular, de voler fer una millor formació professional. Per tant, doncs, moltes gràcies i ja està. I passo la paraula a qui toqui. Molt bé, Fabián, moltes gràcies. Sé que has de marxar, però mira, en el xat hi ha 2 preguntes molt breus que, si no et sap greu, et trasllado. La primera ens la fa la Sílvia de Gironès i ens diu que en el marc de l'agència està previst treballar per aconseguir que els convenis de pràctiques de formació ocupacional entre empresa, persona i ens local deixin de ser il·legals, diu ella. Torna-hi. Sí, la Sílvia ens diu que sí, en el marc de l'agència està previst treballar que els convenis de pràctiques de formació ocupacional entre empresa, persona i ajuntament deixin de ser il·legals. Aquesta és la qüestió que ens ha traslladat en el xat. Bueno, aquesta és una qüestió que té a veure amb unes competències bàsiques de l'Estat, no? El que hauríem de mirar és a veure si en la nova normativa que acaba de sortir doncs, s'aborda aquesta qüestió. Em temo que no, però com que m'he llegit la llei en diagonal, li responc demà passat quan tingui una idea més clara del que és el que ens ofereix la nova normativa bàsica de l'Estat. Molt bé, gràcies. Després tenim una altra pregunta, ens la fa Gorka Insausti, que ens demana si hi ha alguna raó tècnica per la qual els centres integrals han de ser públics. Ho diu la normativa bàsica de l'Estat, però la gràcia que té tot això és que el que ofereix el marc normatiu de l'Estat és bàsic, és que, i el que ofereix la llei catalana és que els centres poden ser un centre o una xarxa de centres. Per tant, aquell centre que n'hi ha de molt bons, que tenen una o sigui, que són concertats, privats, etc, i que n'hi ha, que tenen una identitat, que tenen un, no? Que tenen una solera, no? Per dir d'una manera, doncs el que han de fer és posar-se d'acord amb un centre públic, no? Sobretot per garantir els processos d'acreditació, i això jo crec que també pot ajudar a, bueno, doncs a fer millors centres, no? El treball en xarxa, sempre ho hem dit, és fonamental, i tot i que un es pensi que ja ho fa superbé i tal, doncs si entra en contacte amb altres centres i es genera una xarxa de centres i es crea la identitat d'un centre integrat amb diferents seus, amb diferents dinàmiques, doncs això també enriquirà. Per tant, de la necessitat virtut, no? O sigui, hem d'intentar veure-ho com una oportunitat. Els centres públics, doncs, molts d'ells podran fer-ho sols, però nosaltres convidarem. Encara no hem determinat quin és el model, si serà un números clausus, és a dir, aquí el debat que hi ha és si ha d'haver-hi un centre per família professional o han d'haver-hi un centre per família professional o tothom que vulgui aspirar a ser centre integrat, doncs podrà ser-ho. I entre un debat i l'altre, és a dir, si tothom compleix diguem, els requisits, doncs ja automàticament passa a ser centre integrat. Aquest és un model, l'altre és no, uns números clausos i aquests centres que siguin els que doncs, fan de tractor, de xarxa de centres amb la resta. Entre un model i l'altre potser hi ha un model intermig que és el que esperem en el Departament de Treball, Empresa i Treball i el Departament d'Educació i els agents socials doncs, acabar de pactar i amb el món local doncs, acabar de pactar aquest model doncs de centre integrat. Però ara mateix això és el que hi ha, això sí que és, no hi ha ni powerpoints pràcticament, o els powerpoints que hi ha són paper mullat perquè no hi ha cap acord. De l'altre ja anem com Déu-n'hi-do el que hem avançat. Sí? Molt bé, moltes gràcies, Fabià. Torno amb una estona, que tinc un petit problema familiar i torno amb una estoneta. Molt bé. Vale? Doncs gràcies. Ara. I ara passaríem a la segona part de la jornada, que donaré la paraula a Maite Rascón. Maite Rascón, ella és la representant del grup permanent de la formació professional d'Hospitalet i ens presentarà una taula que porta per títol Bones pràctiques en el marc dels consells de la formació professional. Per tant, Maite, endavant, sisplau. Hola, bon dia a tothom.
Ara, com us deia el Pere, us presentarem una taula on tindrem oportunitat de conèixer algunes de les moltes bones experiències que s'estan desenvolupant en els diferents consells dels diferents municipis, que cada vegada són més. El Fabián ens assenyalava com que els reptes que tenim per davant, no? Caldrà treballar-los des de la intel·ligència col·lectiva i els consells el que permeten és això, és poder treballar des de l'expertesa i la intel·ligència col·lectiva del municipi, dels diferents actors que estan vinculats a l'FP. El que farem és que us convidem a que ens envieu les possibles consultes que podeu tenir per cadascuna de les experiències que ens presentaran a través del xat i després, al finalitzar les dues intervencions, recuperaríem aquestes preguntes per poder fer-les als dos representants, els que, per cert, i primer de tot, volem agrair la seva col·laboració al Dani Corpas, de la Direcció d'Ensenyament de l'Ajuntament de Mataró, i a la Victòria Rodríguez, que és de la Secretaria Tècnica del Consell Municipal de la Formació Professional i Ocupacional de Girona. Llavors, anem bastant bé de temps, només ens hem passat crec una miqueta, per tant tenim que això prop dels 15 minuts per cada una de les experiències, i jo ara donaria pas al Dani Corpas. Dani, quan vulguis. Molt bé, gràcies. Comparteixo pantalla, primer de tot. Entenc que ja ho esteu veient. Bé, doncs bon dia. Primer agrair als companys i companyes doncs, que hagin donat veu al Consell d'FP de Mataró. Jo sóc en Dani Corpas, tècnic de programes educatius de la Direcció d'Ensenyament de l'Ajuntament de Mataró i formo part de la Secretaria Tècnica de l'FP, que com us explicaré doncs, d'aquí uns minuts, doncs, dona impuls a tot el que és el Consell de la Formació Professional. Aprofito per saludar dos o tres membres que hi ha també a la sala, que són membres del Consell, com és la Magda, com és la Dolors, persones que sense elles doncs, no s'entén un Consell com el de Mataró. I jo us vull, com que la jornada doncs, venia a parlar d'una mica de l'impacte que tenen els Consells, us vinc a fer una mica de proselitisme gairebé, no només del Consell de FP de Mataró, sinó els Consells en general, perquè crec que un dels temes que fan necessaris aquests Consells és que, tot i que normalment els ubiquen en un recurrent Consell de Participació, com que n'hi ha molts a totes les ciutats, no? Creiem que els Consells de l'FP van molt més enllà. I en aquest sentit, el que us explicaré jo i la meva presentació anirà en la línia d'explicar-vos que un Consell de l'FP pot ser una eina molt útil i d'impacte dins la població i que té capacitat d'anàlisi, que té capacitat de repensar polítiques públiques i que té capacitat de fer avaluació de tot el que està passant. Per tant, sí que el primer o la primera idea matriu amb la qual m'agradaria que marxéssiu és que un Consell de l'FP realment té impacte en les polítiques públiques que passen a nivell local. A banda d'això, és evident que no podem obviar el context en el qual hem estat els darrers mesos i encara estem. I, per tant, doncs, les accions que us explicaré jo a continuació van molt lligades al que ha fet el Consell de l'FP de Mataró en el marc de la pandèmia, el Covid-19 i tot el que ha passat doncs, després de la situació que hem viscut a nivell mundial. Val? En aquest sentit, començarem una petita introducció al Consell de la Formació Professional. Ho veieu bé, oi? Sí? Val. El Consell de l'FP de Mataró té una llarga vida de més de 10 anys, tot i que es constitueix com a Consell pròpiament l'any 2011, per tant, estem d'aniversari, estem de desè aniversari enguany. I el pas important que fa aquest Consell és el 2016 a nivell organitzatiu, val? A través d'una aposta política perquè aquest Consell passés precisament de ser un Consell participatiu de governança i consultiu a ser una eina vàlida per canviar les polítiques públiques al territori, doncs va patir un canvi a nivell organitzatiu al qual se li suma un dispositiu que pretenia impulsar-lo i que pretén a dia d'avui impulsar-lo, que és la Secretaria Tècnica de l'FP. És un espai
que treballa colze a colze amb el Consell de l'FP i el que fa doncs, és donar empenta i impulsar tot el que és la tasca d'anàlisi i d'execució de les accions que sorgeixen en el marc del Consell. No entraré en l'entramat organitzatiu, poso des d'ara ja a disposició vostra per qualsevol dubte, però sí que és cert doncs, que és un entramat organitzatiu a nivell de comissions, comissió executiva, etc., doncs, força complex. A partir d'aquí, com us deia, és evident que no podem obviar el context, i menys quan parlem de formació professional, i el context, o algun dels detalls del context que nosaltres hem analitzat, és, evidentment, el boom de la FP, no? Aquest boom d'inscripcions, de preinscripcions que ja vam viure el curs passat i que estem vivint aquest curs. El pic demogràfic que nosaltres veníem detectant des de feia uns anys, segurament és extensiu a la resta del país, però a Mataró tenim grups de segon, tercer, quart d'ESO molt i molt plens, per tant, molts alumnes que els propers anys o que ja estan fent el salt a la postobligatòria, i, evidentment, sense poder obviar l'aparició de la Covid-19. En aquest sentit, nosaltres els darrers mesos hem detectat un parell de necessitats, hem detectat un parell de punts vermells, d'alarmes, amb les quals el Consell havia d'actuar. El Consell de l'FP de Mataró té un pla de treball anual que s'aprova mitjançant el plenari i que l'any passat, de fet el mes de setembre, va decidir doncs, reformular per tal de donar doncs, resposta a totes les necessitats que havien sorgit a través del Covid. En aquest sentit, les dues urgències que vam veure doncs, van ser les elevades taxes d'abandonament prematur, que després de compartir-ho amb companys del fòrum doncs, hem vist que era extensiu i que estem veient doncs, com una petita alarma ja el que és l'abandonament a cicles, sobretot de grau mig, però també extensiu a batxillerats o superior, i també l'augment de les llistes d'espera en els cicles en l'accés a cicles de grau mitjà, que es va fer molt evident ja el curs passat. A partir d'aquí, doncs, el que us comentava, no? Una de les virtuts que ha de tenir doncs, aquest Consell és la flexibilitat, la capacitat de llegir el context, de llegir el que està passant al teu voltant i veure doncs, que un pla de treball aprovat l'any 2020 doncs, no podia ser tan útil com ho fos doncs, a les accions que penséssim després de veure la situació que hem patit tots i totes. A partir d'aquí, la governança és evident que és un element a tenir en compte i el Consell de l'FP en aquests moments estan participant més de 50 agents. Tenim plenaris on hi participen entre 50 i 60 persones, a banda de les comissions, que són 6 comissions en les quals hi participen una mitjana de 8-10. Per tant, ens anem gairebé un centenar de persones que estan participant en aquest Consell de l'FP de Mataró. I, per altra banda, doncs, el tercer motiu o la tercera doncs, eina que té aquest Consell és el que us comentava a l'inici, la capacitat d'incidència directa, i és amb el que entraré ara. Us volem destacar molt ràpidament tres accions d'impacte directe, tres polítiques públiques que, si bé s'han executat des de la Direcció d'Ensenyament o des dels companys i companyes del Servei d'Ocupació Municipal o bé del Servei de Joventut de l'Ajuntament, però són tres polítiques públiques que s'han creat a partir de la situació de Covid-19. Les tres que us anomeno són la creació d'un dispositiu de llista d'espera de cicles, la segona és la creació d'una oficina d'orientació educativa i la tercera és el projecte Transicions, que us explicaré en breu, però que una mica el que busca és aquesta mirada i veu dels joves i adolescents de la ciutat de Mataró. La primera acció, la creació del dispositiu de llistes d'espera a cicles, és compartit, si més no entre els companys i companyes del fòrum, que el curs passat hi va haver-hi un gran boom, un gran allau de preinscripcions a cicles de grau mitjà. Aquest fet, a més, es va fer molt evident ja al mes de setembre, per tant, amb poc marge de maniobra, i va fer doncs, que segurament ho compartiu doncs, els telèfons de les diferents seus dels ajuntaments on s'hi oferta doncs, formació professional, doncs es col·lapsessin. No? Aquí va ser un cas a Mataró.
on vam començar a rebre peticions i trucades d'alumnes que no havien accedit a una plaça de cicles de grau mitjà. En aquest sentit, en una reunió d'urgència de la Comissió Executiva i que després va ser aprovat pel Consell Plenari, es va acordar crear aquest dispositiu amb el suport, si no, no s'hagués pogut realitzar, dels serveis territorials del departament. Doncs es va crear un dispositiu on l'Ajuntament va posar a disposició recursos humans, en aquest cas TIS, personal TIS que tenim contractats com a Ajuntament als centres, i que a través d'aquest dispositiu els alumnes que havien quedat fora d'obtenir una plaça en els cicles doncs rebien un acompanyament, rebien un assessorament, oferir nous itineraris formatius, una mica un acompanyament que no es limitava en aquell moment concret, el mes de setembre-octubre, sinó que la idea era fer-ne durant tot el curs i el curs vinent, no? En aquest sentit, vam tenir prop de 60, entre 60 i 70 persones que van sol·licitar el dispositiu i en el qual doncs, vam poder doncs, recol·locar, si m'ho permeteu dir així, amb nous itineraris a 40 alumnes de la ciutat que van anar o bé a fer cicles d'altres poblacions properes o bé es van reinserir en itineraris doncs, de formació ocupacional o d'altres tipus de formació. La segona acció que es va decidir doncs, crear després en aquest marc d'urgència Covid-19 doncs, és la creació de l'Oficina d'Orientació Educativa i ve sobretot motivada per les dades que ens arriben, ja no només de l'ens local, sinó de les administracions supramunicipals, on comença a preocupar doncs, aquest l'índex d'abandonament prematur en el que és la postobligatòria. En aquest sentit, i a més lligat doncs, amb aquest diguéssim, objectiu intrínsec en tot el que fem, que és millorar l'equitat educativa, i més en una ciutat com és Mataró, amb fortes i greus desigualtats socials, econòmiques i culturals, doncs en aquest sentit, reduir la taxa d'abandonament prematur és un dels objectius que tenim pels propers mesos. I aquesta creació de l'Oficina d'Orientació Educativa ha d'ajudar a remar cap a pal·liar doncs, aquestes xifres. Aquesta Oficina d'Orientació Educativa sí que és cert que primerament doncs, té una funció pròpia interna com a servei d'ensenyament de posar en ordre totes aquelles accions i programes que ja duem a terme al voltant de l'orientació, però sí que el que pretén és ser una peça més d'un gran trencaclosques que estem treballant al marc de la Comissió d'Orientació del Consell de l'FP, que és un projecte anomenat Mataró Orienta. Aquest projecte de Mataró Orienta, segurament ja us sona el concepte de ciutat orientadora, doncs el que pretén és que tots els agents de la ciutat que orienten, no només els de l'administració local, sinó doncs, altres espais, com pot ser la ciutat, doncs, el Tecnocampus, els mateixos centres educatius, etc., doncs, creen una xarxa per tal de donar resposta a un fet, que és l'orientació i l'acompanyament, que cada vegada, per sort, veiem doncs, que l'administració supramunicipal doncs, també està remant cap aquí, no? Amb diferents recursos i suports a nivell de departament, diputació també, i que creiem que serà vital doncs, per pal·liar doncs, aquestes taxes d'abandonament prematur. Aquesta oficina, si tot va bé, i esperem que tot el vent bufi a favor, doncs, la intenció és que estigui oberta ja de cara al mes de setembre. I una tercera acció, que és el projecte de transicions, mirars i veus dels joves i els adolescents de Mataró. No sé si us hi heu trobat la resta de consells, però sí que el Consell de l'FP fem molta tasca en el que és prospecció de l'oferta formativa. Tenim, de fet, una comissió de planificació que es reuneix periòdicament per intentar tenir aquesta mirada més a llarg termini, no? Ja ho sabem tots i totes que el dia a dia se'ns cruspeix, però sí que hem creat aquest espai de debat, de treball, on hi formen part, doncs, companys i companyes del servei d'ocupació, on hi forma part doncs, la persona representant de serveis territorials, també direccions dels centres educatius que fan formació professional inicial a la ciutat i altres companyes d'altres agents econòmics i empresarials. I el que es dedica és una mica doncs, a fer això, prospecció, intentar veure quins són els àmbits d'interès, tot això lligat amb tot el que és els documents
que l'Ajuntament com a ens local doncs, genera a nivell d'estratègia, no? Doncs estem fent una tasca que realment doncs, ens serveix per tal d'elevar propostes d'ampliació de grups, per exemple, com vam fer el curs passat doncs, a la Direcció General. I en aquest sentit, aquest espai de planificació, aquest espai de prospecció, vèiem que estava coix. Vèiem que estava coix perquè teníem la veu, també passa en el plenari, teníem la veu del món empresarial, teníem la veu dels agents socials, teníem la veu dels centres educatius, de les administracions, però no teníem la veu dels joves de la ciutat. Val? Això ho hem volgut relacionar molt al fet de la pandèmia. Ja és notori, ja és públic doncs, el patiment sumat doncs, que han patit doncs, els joves i les joves del nostre país. I en aquest sentit doncs, hem volgut posar molt èmfasi de com ells estan vivint aquest moment, com estan a nivell emocional, gairebé, perquè hi ha com una primera entrada de preguntar-los com estan a nivell emocional. Però després el que hem volgut amb aquest projecte és fer una mica de prospecció de com veuen la ciutat, cap on creuen que ha d'anar i cap a on creuen que pot millorar. No? En aquest sentit, doncs, des del Consell ens vam marcar tres objectius. És un projecte compartit amb el Servei de Joventut de l'Ajuntament, però els tres objectius que hem traçat des del Consell de l'FP és el primer, doncs, rebre propostes com a oferta formativa de la ciutat. Estem fent una prospecció de què estan pensant els joves en aquest sentit. També doncs, calibrar el grau de percepció que tenen ells cap a les eines que l'administració pública està posant a nivell d'orientació i acompanyament, no només en aquell punt concret de la presa de decisions, no? Com pot ser el quart d'ESO, sinó que fins i tot hem tirat una mica abans, hem preguntat a alumnes de tercer d'ESO i també doncs, a persones adultes per veure si coneixen les eines que l'Ajuntament i altres agents de la ciutat han posat al seu abast i si les utilitzen, les veuen vàlides, etc etc. I com a tercer objectiu, el que us comentava a l'inici, doncs, intentar posar dades, intentar posar llum, no?, el que ha estat doncs, un abans i un després amb l'aparició de la Covid-19. No? En aquest sentit, és un projecte que encara és ben viu. De fet, ara estem en una fase de qüestionari que ja han contestat prop de 2.000 joves de la ciutat, que és una xifra molt elevada. Per tant, veiem que ells l'han rebut com a molt necessària doncs, aquesta proposta. El formulari en concret està obert fins al 10 de juliol, per tant, creiem que aquest nombre de participants augmentarà doncs, considerablement. També hi han participat, doncs, i als quals els hi volem agrair, evidentment, tot i que no hi siguin avui aquí, els 21 instituts i escoles que fan secundària o postobligatòria doncs, a la ciutat, i també hem fet doncs, tallers participatius, no? Presencials, en la mesura i amb les mesures que ens ha permès doncs, el Procicat i tot el que voreja o rodeja doncs, la Covid-19. I en aquest sentit doncs, han sigut unes jornades molt enriquidores perquè hem pogut percebre de primera mà doncs, quina és la situació d'aquests joves de la ciutat. A partir d'aquí, no sé, no he mirat temps, no sé quan tenia 15 minuts, però no me l'havia preparat amb el condicionant del temps. Entenc anem força que... bé, Dani, anem força perfecte. Bé, ens hem passat una miqueta, però... Perfecte. Bueno, ara... Doncs només per acabar, aquestes són tres pinzellades, tres accions que ha dut a terme el Consell de l'FP els darrers mesos, repeteixo, en el marc d'una redefinició del seu pla de treball doncs, orquestrat a partir de l'aparició de la pandèmia. I en aquest sentit, doncs, el que estem intentant ara és això, no? Donar resposta a les necessitats més urgents, sempre mai oblidant doncs, tot això que es va coent a foc lent, que és tenir una mica de perspectiva per tal de planificar què volem de la formació professional a la ciutat. A partir d'aquí, si voleu informació d'alguna d'aquestes tres accions o qualsevol d'altra que hagueu pogut doncs, conèixer a través dels diferents mitjans de comunicació que tenim, doncs em poso a la vostra disposició. Moltes gràcies. Molt bé. Ara, deixes de compartir pantalla, Dani? Sí.
Bé, doncs això, ens hem passat una miqueta, però anem força bé. I jo ara, sense més, primer de tot, gràcies, Dani, per aquesta exposició, aquesta experiència tan concreta d'impacte directe amb la població de la ciutat i amb una situació específica de crisi, no? Com ha estat la Covid. Sense més, jo ara donaria pas a la Victòria. Victòria, quan vulguis, ella ens explicarà una experiència que es basa, que es centra en l'emprenedoria i com des del Consell han pogut impulsar aquesta primera fira. I quan vulguis, Victòria. Hola, bona tarda, bon dia. Disculpa un moment perquè estic intentant compartir la pantalla. A veure, ara. Veieu bé? Sí, molt bé, perfecte. Molt bé. Sí? Vale. Molt bé. Perdona, doncs. Val. Doncs bon dia. Nosaltres, la idea d'aquesta jornada per part de la invitació a nivell de fòrum era presentar justament una experiència molt concreta de l'Ajuntament de Girona que ja portem consolidant els darrers 3 anys. Faig una mica un context, no?, per posar una mica en situació la gent, però el Consell Municipal de la Formació Professional i Ocupacional de Girona, que nosaltres aquí conceptualment ja integràvem la idea aquesta de tota l'oferta professionalitzadora a nivell conceptual del Consell, doncs aquest Consell va néixer, els estatuts els vam aprovar el desembre del 2016 i, per tant, la seva activitat va començar a funcionar amb un pla de treball i una estructura a partir del 2017. Llavors, la jornada aquesta d'innovació i emprenedoria d'FP que us proposem justament va ser des dels inicis, bàsicament, que es va plantejar dur-la a terme. Llavors, per definir què és i com la vam concebre, aquesta jornada d'innovació i emprenedoria, la vam concebre com un espai de coneixement, de difusió de bones pràctiques que ja s'estaven fent en el si de molts centres educatius, participaven en molts projectes europeus de mobilitat europea, amb iniciatives d'emprenedoria i d'innovació, en alguns casos fins i tot en col·laboració amb centres de recerca, val, de la Universitat de Girona, en aquest cas. Val, i la idea era plantejar un espai de reflexió, de debat, on siguin els protagonistes els alumnes, les empreses i els centres educatius. L'objectiu, d'alguna manera, també era reforçar el paper de l'FP a la ciutat i, per tant, posar en valor justament la innovació i l'emprenedoria i la part aquesta més d'avançada, de creixement de país, dels futurs professionals de Girona, no? Llavors, aquesta iniciativa va sorgir en una de les taules de treball del Consell, en concret va ser la taula d'innovació, emprenedoria i mobilitat internacional. En el seu pla de treball, en el marc del seu pla de treball, es va plantejar aquesta idea de poder concebir un espai de difusió compartit, amb coneixement d'iniciatives emprenedores a la ciutat. Això, evidentment, ve reforçat perquè s'alinea amb les polítiques i iniciatives públiques municipals. A Girona tenim un servei molt concret, que és Girona Emprèn, dins de l'àrea de promoció econòmica. Aquest servei està molt especialitzat en tota la qüestió de promoure iniciatives, subvencions, projectes per centres, per ciutadans, a títol individual, també, que vulguin emprendre un nou negoci. Llavors, la idea era vincular-ho, justament, que complementi les accions i iniciatives que hi ha a l'Ajuntament venia desenvolupant. També vam obrir, junt amb la Jornada d'Innovació i Emprenedoria, vam crear el Premi d'Emprenedoria d'FP. Per tant, aquest premi actualment s'està al guardó, justament s'aprofita per donar-lo i per fer-ho públic, aprofitant l'acte aquest de la Jornada d'Innovació i Emprenedoria. I l'altre aspecte important a destacar és que això també neix fruit del treball en xarxa i transversal de totes les administracions, del departament, de l'Ajuntament, de diferents àrees de dins del mateix Ajuntament, promoció econòmica, com us he comentat, joventut en algun moment també ha donat suport, i educació. I també els agents del territori, perquè hi ha empreses que participen. Ara us ho comentaré.
Llavors, quina és aquesta xarxa d'agents corresponsables amb l'equip motor que tira endavant aquesta jornada d'innovació emprenedoria? Doncs, bàsicament, són els centres de formació professional. A Girona tenim 5 centres de formació professional, públic i 4 de públic i un de privat. Aquí sí que hem volgut destacar en aquestes jornades sempre experiències, no només de cicles formatius, sinó també d'algun IFE, dels itineraris formatius específics per a persones amb discapacitat i també dels programes de formació inicial. La coordinació d'IFP de serveis territorials, òbviament, també està vinculada amb aquesta jornada i col·labora i participa. A nivell d'Ajuntament, els principals agents, com us he comentat, seria la Secretaria Tècnica del Consell, que d'alguna manera organitza i una mica lidera, coordina tota aquesta xarxa d'agents, el Servei de Promoció Econòmica, directament des de Girona Emprèn. Organitzacions empresarials. A Girona tenim l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, la Fundació per l'Autoocupació, PIMEC, la Cambra de Comerç i FOEC, que totes elles formen part d'aquest espai de taula d'innovació i emprenedoria dins del Consell. Per tant, bueno, ens va molt bé perquè justament és en aquest espai on articulem tota aquesta jornada. I després els joves emprenedors, que són empresaris, alhora intentem diversificar molt, és a dir, que en cadascuna d'aquestes jornades puguem oferir diverses famílies professionals, per tant, tocar diferents sectors d'activitat econòmica, i això ho fem a través d'exalumnes que han muntat la seva pròpia empresa o el seu propi projecte de negoci i emprenedor. Llavors, quin és el procés de funcionament? Com ens organitzem? Els centres d'FP, bàsicament, s'encarreguen la seva funció en aquestes sessions de treball preparatòries que fem per organitzar la jornada. Contacten amb exalumnes de determinats cicles formatius, val? Un per cada centre, proposem en total en una jornada que participin 5 joves empresaris. També un alumne del curs actual, els demanem que pugui fer de speaker, que pugui fer de presentació, de conducció de la jornada. Pensem que és una jornada que és molt per als alumnes, dirigida molt als alumnes i, per tant, molt feta per als alumnes també. Val? També, de fet, un dels instituts col·labora en el disseny del programa, tenen el cicle formatiu d'arts gràfiques i de preimpressió digital. I un altre institut, en el cas de Girona, tenim aquí a l'Escola d'Hostaleria i Turisme, que normalment sempre ens acaba oferint un petit detall més gastronòmic, diguem-ne, al públic. L'Ajuntament portaria amb tota la part més organitzativa de lloc, de pressupost, per la jornada d'un cos, òbviament, organitzant més tots aquests aspectes, més aquests elements, el contacte amb el conferenciant, amb el ponent que s'hagi triat, i organitzar i coordinar aquestes reunions preparatòries. I les organitzacions empresarials, que us he comentat anteriorment, PIMEC, FOEC, l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, col·laboren, sobretot, aportant, en algun cas, experiències d'alguna empresa, convidant alguna empresa també a formar part de la taula rodona, del debat, però també, sobretot, en el Premi d'Emprenedoria ofereixen un regal, diguem-ne, no? També com un obsequi, dins participen en el guardó, diguem-ne, del Premi. Aquesta jornada nosaltres la duem a terme, només hem fet 3 edicions d'aquesta jornada, 2 van ser al novembre, coincidint en el marc de la Setmana de Ciutat Educadora, de Ciutats Educadores, i van ser aquestes 2 presencials, i la darrera la vam organitzar el mes de maig i va tenir un format digital, donades les casuístiques també d'aquest any. Llavors, pel que fa a la tria de quin tema ens agradaria, quin ponent, no?, ens agradaria comentar aquest any, tot això ho triem en aquestes reunions preparatòries a proposta dels centres. I després, aquí us indico una mica algunes imatges
de les jornades que hem fet. A nivell de participació, al principi van ser la primera jornada 250. Són sempre els assistents alumnes de cicles formatius i es conviden també les empreses a assistir-hi. Ho vam fer en un espai municipal, que és el Centre Cultural de la Mercè, un espai cultural, i aquí vam convidar, això també és un altre element que tenim en compte, no? Donar veu també a experts que tenim en el nostre propi territori, no? La Fundació Creativació té la seu a Girona. També vam aprofitar a donar veu a tots aquests actors que són i que formen part de la ciutat. Va fer una presentació sobre el món que vindrà, una mica allà amb ganxo pels joves, amb emprenedors, per generar una mica el copet aquest de l'emprenedoria en els alumnes. I va haver-hi una taula també de joves emprenedors amb diferents cicles formatius. Després, la segona, aquí llavors, va ser un moment que es comentava molt tot el tema del centre d'innovació i d'aplicació innovadora que fan de formació professional, que fan al País Basc, del centre tècnica. I llavors aquí sí que vam poder convidar en Joan Lavaca, en aquest cas, i també vam organitzar una jornada, una taula rodona. Aquest cop sí que van participar empreses de Girona, com Exit, Corbe, més amb temes d'automoció, una mica una diversitat també de cicles formatius i d'empresaris. Aquesta jornada sí que ja la vam fer presencial, va ser l'auditori, i per tant vam tenir un aforament d'uns 500 alumnes. I l'última ha estat la jornada virtual. Aquesta vam convidar a la Txell Costa, que té una consultoria d'estratègia empresarial, i aquí ens va exposar la idea d'innovar i vendre, el combo perfecte amb les noves tecnologies, la intel·ligència artificial, tota la implicació aquesta que també que s'està gestant, no? I que ja ho tenim aquí. I com això està condicionant determinats i està fent transformar el model de negoci de moltes empreses. També vam fer una taula rodona i vam convidar també a 5 joves empresaris des de cuina, direcció de cuina, un restaurant de Girona, màrqueting, estètica, sempre aplicacions web també, va venir una gran diversitat. Llavors, a nivell d'impactes, jo destacaria la jornada, ja són 3 anys, són 3 jornades, 3 anys consecutius que l'hem fet. Crec que hem aconseguit promoure la participació d'alumnat. És d'interès dels centres poder-ho promoure i poder continuar i consolidar aquesta experiència. L'increment, com us he comentat, també ha anat augmentant a mesura que han passat els anys, aquestes 3 edicions. I jo crec que hem aconseguit un fort reconeixement i visibilitzar la FP i associada a la innovació i l'emprenedoria a la ciutat. I això també és un aspecte important a destacar, no? Posar de relleu, de manifest, que en l'FP es pot fer emprenedoria, surten molts joves emprenedors que munten els seus propis negocis. És important també destacar-ho i fer aquest reconeixement. Jo, en principi, us he deixat també aquí les dades de contacte de la Secretaria Tècnica per si voleu fer alguna qüestió, us voleu fer alguna consulta més específica en relació a aquesta iniciativa. I, en principi, això era una mica tot. Poder resumir-ho massa ara amb el tema del temps. Molt bé, Victòria. Perfecte. Anem bé de temps per deixar també ara una estoneta, 5-6 minutets per alguna consulta que tenim en el xat. Moltes gràcies. Penso que l'objectiu de la taula, que era poder compartir, no? Que és el que preteníem des del fòrum, experiències concretes i sobretot remarcar, no? La idea també la que comentava el Dani, de com els consells van més enllà de ser només un òrgan representatiu, sinó que tenen un impacte directe en la població, no? Bé, amb joves emprenedors, bé, fins i tot incidint amb els joves, no? en un moment de crisi. Doncs bé, en el xat tenim una pregunta que seria, aquesta seria pel Dani, que ens diu Sílvia, Rodrigo Plaza.
de Comissions Obreres, Educació. Diu, bon dia, heu pogut incidir favorablement en la planificació de l'oferta pel curs vinent per pal·liar el dèficit de places? Bé, pregunta punyent. Per haver, que a més apuntava el Fabián, a l'inici de l'entrevista. Sí, per haver-hi parts implicades en aquesta sala. Seré molt sincer, perquè crec que no té cap sentit fer-ho d'una altra manera. Nosaltres, de moment, no hem vist els resultats que n'esperàvem, per exemple, de la proposta que vam fer d'ampliació de grups el curs passat. Però, i crec que el però és molt gran, crec que hem aconseguit establir un espai de diàleg i de debat amb, per exemple, amb serveis territorials, doncs, molt sa, molt sincer, en el qual estem treballant. Hem aconseguit que en el marc de la taula mixta de planificació es creï una comissió tècnica per tractar única i exclusivament la planificació de formació professional a la ciutat i postobligatòria. Per tant, creiem que estem en el bon camí d'intentar poder incidir-hi encara més. I repeteixo, tot amb el bon fer i la bona sintonia que tenim amb les persones que estan al capdavant a nivell de serveis territorials. És evident que nosaltres per aquest curs, preveient el nombre d'alumnes que tornarien a apostar per la formació professional, demanàvem molts grups, molta ampliació, que no ha pogut ser, però seguirem treballant per tal que així sigui els propers mesos i anys. Molt bé, gràcies, Dani. Després tenim una altra pregunta que podia ser adreçada a tots dos, Victòria, en aquest cas. Ens pregunta Sílvia Gironès, en algun consell d'FP hi participen representants de famílies i o alumnes? Tant uns com els altres són els que finalment decideixen, els clients. Jo, si vols, Dani, respon perquè per part del Consell, justament, sí. Sí, en el reglament del Consell, per el que fa a la composició del Consell de Girona, sí que estan representants. Estan representants les famílies a través de la Federació de Pares i Mares d'Alumnes de Secundària. Val? L'altra cosa és que participin més o menys dins del Consell. Val? I els alumnes també ens ho havíem... Està indicat també. El que passa és que hem tingut dificultats. Dificultats en el sentit de que els cicles formatius duren relativament poc. Per tant, després ja existeix molta mobilitat, o hem tingut mobilitat d'alguns alumnes, i la qüestió és que ens ha durat, diguem-ne, la seva participació, la vigència de renovació del nostre Consell és cada 4 anys. En el cas dels alumnes, normalment cada 2 anys hem de canviar el representant. Val? Jo, només és perquè sí que és veritat que és una cosa anòmala justament aquest sector d'alumnes dins dels altres agents que estan representats en el Consell. I les famílies sí, a través de les federacions de pares i mares de secundària. Molt bé, gràcies. També tenim una altra, que penso que també podria ser per tots dos, el que considereu, que vulgueu, diu... Rosa Giral, de Fundació Privada Gersis, diu, bon dia, en aquests projectes es contempla la formació professionalitzadora per a persones amb especials dificultats? Bueno. Dani, tu mateix? Sí. Sí, nosaltres... De fet, estem treballant. Aprofito per fer un petit incís en el que comentava la Victòria. Nosaltres som el cas negatiu en aquest sentit. Nosaltres no tenim participants ni a famílies ni d'alumnes en el Consell de l'FP, però estem treballant perquè això passi. De fet, aquest projecte de transicions és una mica com la llavor per tal que aconseguim saber quin espai i com poden participar, perquè el que sí que hem arribat a la conclusió que un espai com el Consell de l'FP i el seu plenari no és un espai amable, agradable, perquè et vinguin joves i adolescents a treballar i a proposar per la ciutat. Per tant, estem buscant aquests diferents mecanismes. Feina per fer tenim. En aquest sentit, el que comentaves, la pregunta...
era... l'educació especial, és correcte, a dir, també es contempla dintre d'aquests projectes, no? Estem en el mateix punt. Nosaltres tenim diferents agents a la ciutat, el qual doncs, treballen doncs, molt concretament el tema, i el que estem establint de moment són relacions bilaterals per tal que en un futur no gaire llunyà també puguin formar part de plenari. Parlem de Fundació Maresme, parlem de les diferents escoles que tenim a Mataró d'Educació Especial, etc. Per tant, hi ha aquest contacte més bilateral i el que volem és doncs, que també sumin en el que és el plenari i el Consell de l'FP. Nosaltres... Digues, Victòria. Sí. Nosaltres justament sí que tenim força representació, però en el cas de sí que ho tenim contemplat dintre de la composició. Però en el cas d'aquest tercer sector tenim constituït a Girona el clúster Èxit, que són diferents entitats, en concret són tres entitats, Fundació Drissa, Ramon Noguera i ADIS. Llavors, aquestes entitats treballen amb persones amb discapacitat, amb problemes de salut mental, algunes. Per tant, sí que estan representades dintre d'aquest clúster que està integrat en el Consell. Com una gent més, sí. Molt bé, gràcies, Victòria. Doncs, com tant el Dani com la Victòria han deixat els seus correus, si alguna persona vol ampliar informació sobre les experiències que ens han explicat, doncs us podeu posar també en contacte amb ells. Recordar-vos que la guia de suport a la creació i dinamització dels consells territorials de formació professional de la que parlava el Fabián, que tot just ara s'ha actualitzat, que també us la farem arribar a tots els assistents. Dani, Victòria, moltes gràcies. Experiències gràcies. Inspiradores de ben segur per la resta de territoris i sí, continuem fent proselitisme i animant a tots els territoris perquè s'apuntin en aquests ecosistemes col·laboratius, no?, que signifiquen els consells territorials. Molt bé. Pere, gràcies. Quan vulguis. Molt bé. Moltes gràcies, Maite, i a la Victòria i al Dani per la taula. I ara, donat que no tenim més qüestions, li passaria la paraula a la nostra companya del Consell de la IFP de Rubí, a la Eva Poc, perquè ens faci una mica les conclusions d'aquesta jornada i el tancament. Gràcies, Eva. Hola, gràcies a tu, Pere. Bon dia a tothom. Bueno, hem arribat al final de la jornada. Pensem que amb un alt índex de participació estem molt, molt contents i amb un gran contingut, no?, tant dels objectius i moments pel que fa a l'agència com també d'aquestes bones pràctiques que ens han proporcionat el Dani i la Victòria de Girona. Aleshores, sí que voldria començar fent agraïments a totes les persones que han participat, començant pel senyor Fabià Mohedano, que és el president del Consell de la Formació i Qualificació Professionals de Catalunya, les intervencions també del Dani Corpas i de la Victòria, com ara mateix comentava, els organitzadors d'aquesta jornada, per una banda el Consell de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya i per l'altra banda el Fòrum de Ciutats en Consell, per la Maite, el Pere, el Dani, la Victòria i amb el suport de la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Aleshores, en quant a conclusions, jo em quedaria amb algunes xifres que han comentat alguns dels participants. Per una banda, el Pere ens comentava que els consells estan representats a tot Catalunya amb ja 53 municipis. Penso ja una gran, no?, extensió la que tenim, no? Per altra banda, el Fabián ens comentava que hauríem d'intentar revertir, i aquesta penso que és una de les funcions que podem tenir des dels consells, aquests nivells índex que tenim de titulacions, no?, a nivell europeu. Els graduats mitjos o les persones qualificades a nivell mig estan al voltant del 46%. En canvi, aquí a Catalunya estem amb el 21%, no? I per altra banda tenim sobrequalificació. Per tant, hem d'intentar, no?, poder pujar aquestes xifres, tenint en compte, a més, que 8 de les 10 ocupacions més demandades tenen a veure amb titulacions en formació professional, no? Què podem fer els consells? Pues jo em quedo també amb la frase que ha comentat el Dani, no?, de Mataró, que és una eina molt útil i d'impacte a tot el territori, el que són els consells de formació professional, no? I ens ho hem de creure i així hi hem d'insistir, no? Poder seguir treballant en tot el tema de la prospecció, de l'orientació al llarg de la vida, de l'avaluació i acreditació de competències, que ens comenta el senyor Fabián que volem passar a 70.000 acreditacions en aquests propers 3 anys, tot el tema dels centres de formació professional integrada, tot el tema de la formació professional dual i tot des d'una visió
d'FP integrada, no? Del que és l'FP inicial i l'FP per l'ocupació, no? Tenim exemples de la feina que fem, no? Des dels consells, amb aquests exemples que ha donat el Dani i ha donat la Victòria, i explicar que en les reunions que realitzem tots els membres dels fòrums són espais en els que realment podem compartir aquestes experiències i que ens donen com un plus, no? de coneixement i de saber fer, no? Fins aquí arribaria la jornada d'avui, la donaríem per finalitzada i esperant poder-nos veure ben aviat en altres accions que realitzin sobre la formació professional. Gràcies a tothom i esperem veure'ns ben aviat. Bon dia. Adéu, bon dia a tothom. Adéu, bon dia. Bon dia. Bon dia. Adéu. Bon dia. A reveure. Bon dia, gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, Tom, gràcies. Gràcies, adéu, adéu. Adéu, siau, bon dia. Adéu, bon dia. Adéu.